militars i eclesiàstiques d'àmbit local, comarcal, provincial, autonòmic, estatal i internacional. Dignataris corporatius de les distingides corporacions corporatives que componen les galàxies político-vestides. Senyors presidents d'honor, presidents honorats, vicepresidents primers, vicepresidents segons, vicepresidents tercers i quarts, secretaris, vicesecretaris primers i segons, tresorers, delegats i subdelegats, encarregats de rifes i loteries, decoradors, encarregats de flors i de gespa, consellers deliberats, assessors, encarregats de protocol, guionistes, càrrecs de confiança. Falleres majors, falleres menors, falleres mitjanes, regines del foc, de les taronges i de la poesia, corresponsalies falleres i reines de la vendimia vingudes del Marroc, Califòrnia, Cabezalavaca i Itinerante de Bracamonte, senyors, senyores guardonats amb algun dels diversos premis que componen aquesta confederació multicolor, i senyor Musso de les lletres falleres, en Salvador Bolufer, bunyol d'or amb fulles de verdolaga i desguiret de diamants amb pinyonets de carabassa rústica. Hola, Salvador. Abans de res, he de dir bona nit a tots els presents i també a tota la gent que estarà seguint aquesta brillant locució a través de Canal 9, la nostra impagable televisió. En primer lloc, he de fer un reproche molt gran al president de la Confederació Internacional de les Lletres Falleres i a tota la seva junta directiva per haver-me elegit a mi, precisament a mi, per exercir el càrrec de mantenidor oficial d'aquest acte. I no és que jo em senta incapaç d'afrontar tan doble menester, però és que em venen al cap noms d'altres personalitats presents i absents que, donada la seva fama i el seu reconegut prestigi, quadraria molt millor l'honor d'aquesta prerrogativa. No porta res preparat. Me suposa que si el rei va demanar perdó i tot el món va donar, doncs tu també perdonaran a mi, no? Però confiant en la meva formació poètico-dramàtica, adquirida en diverses de les múltiples escoles d'art dramàtic que patrocina la nostra Generalitat, he decidit acceptar el repte que se m'encomana. I després he alçat el crit al cel i he pregat perdó per tan ostentosa gosadia. Però és que hi ha tentacions a les que un cau tan gustosament que després res et penedit per haver sucumbit en ell. Des d'Espòs i el Maestrat de Castelló fins a l'últim raconet del Baix Segura, de la plana al que el Requena i els Serrans fins als indrets més suggestius de la Mediterrània llevantina, s'estén la gloriosa terra valenciana. Terra mil·lenària del gloríssim passat, escenari de les batalles més èpiques i de les derrotes més dignes. Prova d'això tenim una extensa monumentalitat alçada a força de braços incansables, tan incansables com el braç incorrupte de Sant Vicent que es custodia la catedral de València. No em diguen que en els temps que corren custodiar un braç incorrupte no representa un èxit indescriptible. Però els temps contemporanis no es queden enrere del passat i constitueixen una realitat ordida des de la ficció que, segons els nostres dirigents, ens ha convertit en l'enveja del món sencer.
uns edificis intel·ligents on només hi ha goteres quan plou i no es produeixen inundacions a no ser que ploga molt. Una terra nítica que farà furor quan s'acaben de pagar les engrossadores que la componen i una terra natura que paga els proveïdors a l'entradet del parc. Una ciutat de la llum gestionada per una empresa immersa en un concurs de creditors. Un aeroport capaç d'existir sense avions, circumstància que l'ha convertit en l'únic del món en la seva espècie i digne de ser declarat patrimoni immaterial de la humanitat. I un model d'empresa pública implantat que de marxa, amb una estructura tan potent que ha necessitat més de 8 anys per ser saquejada del tot i ha aconseguit que allí no quedara sac al paret. Què vos tinc que dir de la seva gent que vosaltres ja no sapigueu? La gent tan rica en caràcter són obedients, callats. Altres són morenos, gallardos, templats, sempre cantant. Una mica festerets, sí, això sí, però sense mala fe. Podria passar-me 40 dies i 40 nits glosant els horrors de les nostres terres i de les seues gens. Però la prudència i la disciplina del temps aconsellen dedicar les 5 hores i 45 minuts que resten al discurs que tenia previst a honrar les lletres falleres i a galantejar el muso que avui li representa. Per tal de donar a la meva brillant intervenció un caràcter senzill i planer, he decidit improvisar aquest discurs, el qual porta ja 15 dies improvisant. Serà un discurs de lletres falleres retallades per tal de complir les exigències dels mercats i evitar que les falles tinguin la culpa de la contínua puja de la prima de risc. Serà un discurs plenament ajustat a la nova llei laboral i les reformes previstes en sanitat i educació. Serà un discurs dedicat al nostre Musso, que volia ser fallera major quan era menudera, i es va haver de conformar a demanar al moino alguna falla que volguera resolar les meves tendres. Salvador, recorda molt bé aquell dia que algú ben intencionat el va posar en el compromís de dedicar uns versos a la fallera major del teu poble. I tu, sempre atent i servicial, la vas galantejar amb aquestes belles paraules. Per careta té una rosa, per boqueta té un clavell, i entre cames té una cosa que no es veu però es suposa, la millor flor del remei. El nostre Salvador, sempre meticulós i acurat en les seves tasques, va voler declarar les seves voluntats en les lletres falleres a través d'una introducció que ara vaig tenir de bé en recordar. Anem prestos i devots a explicar sense escarosa en tessitura fallera els secrets i els avalots de la història d'uns ninots condemnats a la foguera. Aclarir-los, jo volguera, que els ninots que fan foguera són els de caire fallera. No parlem de la matxera dels ninots que fan foguera i circulen pel carrer. Som conscients que el tal que fer és un treball clineter i un envit dificultós. Remenar sobre un paper la brutícia d'un merder resulta un tant fastigós. Però el cercle tendenciós que marca el vici viciós d'un defecte qualsevol cal tractar-lo en pla picós i burlar-lo en to jocós per qüestions de protocol. No hem de plorar el condol d'aquells que toquen el vol sense picot ni campana. Criticar a voltes dol, però fer brindis al sol
a mi no em dóna la gana. Per rutina quotidiana, alguna gent parroquiana no es declara en opinions. La prudència recomana ser amic de qui més mana has de prendre posicions. Més les nostres condicions comporten obligacions d'escampar per tot arreu aquelles preocupacions de qui es campen pels cantons remugant a sota veu. No interprets igual canteu, aquest rotllo macabeu com un càntic de rancor. La festa és un altaveu que intenta ser portaveu del bon sentit del l'humor. Per això el senyor rector, qualsevol governador o els cacics de Burumbaia han d'assumir el rigor de rascar-se la picorra al compàs de la rialla. Heus ací doncs la rondalla rebufada en la metralla dels versos d'aquest guió que glossen la nostra falla en aires d'endevinalla i en forma d'explicació. Explicant falles, el nostre exaltat, que aquí s'exalta és un exaltat, no? Se li va ocórrer escriure la Bíblia en vers. La Bíblia en vers és una farsa poètica on relata allò que presumptament va passar segons la Bíblia, fent paral·lelisme dels temps que anaven vivint. Començava en l'inici, en la creació del món, per això s'intitula El món i la mona, tenint en compte que la mona és el femení del món. Diria així. Quan el mestre Sebastià el tinga bé, aquesta la farem a la música. Abans de ser el després, quan el tot era el no-res, les hores no existien. Els espais es reobrien entre els buits d'un gran recés i els silencis es perdien al fons del susdit no-res. Univers, a més, llavors tampoc no hi havia. I la vida era només un sospir de fantasia. Per no existir no existia ni la llum ni la claror, ni la tècnica anarquia de la fosca tenebror. Per això el nostre Senyor, que a vegades s'avorria entre els fums de la foscor, va pensar que convenia erigir-se en creador d'un empiri encantador que li fera companyia. Com que a Déu no li avenia fer les coses al tum-tum, va preparar un resum que ordenava i prevenia un cosmos de gran volum. Amb el cap brollant de fum, amb el cor fent-li bum-bum i amb els ulls plens d'alegria, va esbossar com crearia un edem de bon costum i gallarda simpatia. I així doncs el primer dia Déu va dir: faces la llum. I aleshores, cataplum. Una massa d'energia sense límits de consum va compondre l'harmonia d'una gran policromia de matèria resplendent que va omplir de galania aquell lloc inexistent. I en aquell mateix moment, grups d'espurnes en guerrilla ploraren en camarilla dibuixant el firmament, com la fira de Sevilla, però més intensament. I així successivament, amb tocs sobrenaturals, fou creat el medi ambient i les galàxies astrals, una xarxa incontinent de peixos i de pardals, un grandiós assortiment de productes vegetals i un variat assentament d'animalers terrenals. Segons els sagrats annals dels llibres de refiança, Déu feu un dels animals a sa imatge i ressemblança, de propietats racionals i un tregat en concordança. I amb divina benaurança llançar un rebufit sublim sobre un pilot de tarquim modelat en temperança, i la praia d'escurança d'aquell grup de berrim prengué vida tota ultrança sobre el moble alt i prim d'aquella dama en criança. Segons dicta l'ensenyança de les sacres contarelles, Déu creà sense tardança la primera figurança dels humanes femelles.
prenent tant per fiança la més gran de les costelles, per a fer a igual semblança una preciosa lloança amb dos enormes mamells. Eren tan grosses i belles les floritures aquelles que l'Ames va sufocar i va plantar les orelles en sentir formiguejar unes santes meravelles. Endolcir-li en coscorelles la fonteta de pixar. D'eixa forma es va acabar tot allò que es prevenia. El no res ja no existia i el nou tot va començar. Aleshores va arribar el que fou el setè dia. Tot era llum i alegria. Llavors Déu va descansar.